Leroy es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal. ¿Qué tal, Ben a este casal de Telesafórum de Esportes de Batabat para presentarlos, como siempre en este en estos últimos programas, a los protagonistas de las comisiones falleres gandianes, las reines de la falla, que vienen así con vida espera que nos conten un poquito desde la su vida, para saber cómo el mes, al de el que pasa en esa comisión y por qué este año es el año de ellas. Comencemos a una falla de cuarta sección, como es la falla escolapía y presentamos a Cristina Verdú, que ya es la sobra reina de la falla, Cristina benvinguda eh, Muchas gracias. Y bueno, es un placer de así al estudio del Casal, a Telesafor, eh, desde la falla Escolapía, que este año militará la cuarta sección, pero voten, finza la sección especial. Ahí está la falla Corea y allí está Alicia Ramírez que ella es la reina de la falla Realicia. ¿Qué tal? Muy bueno. Buenas, a buena ni de ninguna eh, te, Pérez fuera de cámara la cual cosa y compartí eh, muchas cosas tú y yo Alicia después eh, con una, una mica mes ahora va a hablar de en ellas de el que es el seu regnat en este año 2022 eh, Cristina sorpresa con en sorpresa en la condomina, Cristina sí. reina de la falla de Escolapía. Sí. Contanos un poco la tua trayectoria, porque si no recuerdo mal, a tú el va pedre de vista la falla Carrer Major y Paset y ahora aplegues así a la Escolapía. Contanos. Sí, pues bueno, va a ser, va a ser Jesús el, el presidente, vale. Nos va a ir un día Isina en un sopar de, de, de falles y bueno, yo em pensaba que era una amiquita Isina en broma, eh, em va a decir, digo, bueno, tienes que venir a nuestra falla y. Això està fet, però a, a, ahí va quedar, això fa per lo menos dos anys. I la meva sorpresa va ser que, després de les falles de setembre, apareix per l'oficina la, per la, per i jo dic, hòstia, diu, sorpresa. Diu, tant recordes? Dic, bueno, vale. I entonces em va proposar ser la, la, la reina, reina de la falla de... La falla de... Jo dic, bueno, pues mira, y entonces así estén. Quero, tra... molt orgullosa i molt contenta d'estar de, de en guany en esta, en uh -huh. esta falla. Quero, quina trajectòria, a dir-te, quina trajectòria tens tu el món de les falles? Perquè no eres novata, no acabes de no, plegar ni molt no, menys. No, que va, bueno, jo des de desde que tinc ús de raó que ma mare em va ficar el primer, el primer trache de fallera, la meua filla també va ser fallera, no plegava a tres mesos, i, bueno, jo he estat en la comissió de Corea, quan... no, perdó, del jardinet quan era menuda, després vaig estar en Marquès de Campo, Allí vaig ser reina també de la Falla, i eh, vaig ser dos vegades reina de la Falla en Benirredrà, vale. eh, bueno, després per la meva filla me'n vaig anar a la Falla del Mosquit, i per ella vaig anar al passeig, i bueno, hasta avui, però Ya, ya no me echarme mes, o sea, ya a echarme mies, así que ya al final. Vas fin a quedarte a la escalapía, definitivamente, sí, sí, sí. ¿no? Eh, sí, ya. porque además Stick, eh, eh, mol, o sea, en muy, mol. No sé, muy cómoda, mol, mol, mol como com si fuera, mira, eh, la megua familia. Uh -huh. Eso o sea, es un o sea, mol positivo, ¿no? ¿no? Sí, sí, sí. Y bueno, Stick en la chen. Uh -huh. y... Y, eh, y Jesús, Óscar, eh, os quiero. <laughs> Parlemara um, a Alicia y es la reina de la falla eh, Corea. Falla de sección especial, no me matizaros, Sección especial en aquel año y debutando en una gran reina de la comisión. Que te un currículum también faller wey, oui, tenéis molde de peso hacia sí, el programa. Alicia, ¿qué tal? Eh, ¿Cómo estás? Muy bien. Bueno, contándote un poco también la teva trayectoria y sobre todo ese momento en el que no sé si Reme la teva presidenta te fa la sorpresa contarnos sí me va me va a quedar y me va a convencer para que fuera la, la... te va a convencer o te sí, o va a disarcaure? No, caure sí. cómo va a estar esa pero tú te vas a esperar ves no esperar no. es no. bueno pero ¿cómo, cómo va a ser contarnos un poquito cómo va a ser ese día bueno, bueno es que yo no hablo mucho valenciano <laughs> no pasa habla en castellano me va a llamar no me... por teléfono y sí. me dijo que me gustaría que fuera la reina de la playa yo perdona cómo <laughs> Que sí, que me lo merecía por los telas que llevaba y. y nada. Déjame que me lo piense, pero bueno, pensármelo es. Claro. ¿Habías sustentado algún reinado anteriormente? Sí. ¿Sí? Salía de la Reina de la Festa y anteriormente del alto Ah, o sea que ya tenías ahí un bagaje importante, ¿no? Después hmm. de 30 años volver a ser algo de reina. En el 2018 vas a ser reina del Arte. Para mí va a ser como, uff, uh, no más <laughs> Y este año. <laughs> y luego eso sí me convenció para que fuera la reina en una de las reinas de la festa y nada y después me va a tocar reme y me va a decir que quería que volvía que, que fuera la reina de la falla uh -huh. bueno de momento es un carro que no se sustentado nunca, pero que estás defendiendo volver eh, contando eh, Quin has es la estuvo experiencia finzara eh, que estás muy, muy buena sí muy buena tiene muy buena compañía yo la falla vamos de designs con parches para ropa mío uh -huh. y muy bien, una experiencia muy bonica Sí, perquè fins al moment, quin dels, actes, en quin dels actes es quedaríeu fins ara? És a dir, eh, no sé si eh, la crida, el pregó, la presentació... Eh, Cristina? el pregó, el pregó. ¿El pregó? Me va a agradar mucho. Sí. Es agrair, Es Dagarair, es Dagarair, era sí, el la intención. Pero este hay bastante... Muchas gracias. Eh, porque es el primer acto ¿no? que hizo como a Reines de la Falla en la, en la comisión, ¿no? Eh, sí. Pelcarrer, Merfis. Sí, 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 es mm. el primer acto. ¿Y cómo lo vas de Ubre, tú, por ejemplo, Cristina? Pues, a volver, estaba muy ilusionada, lo que pasa es que, bueno, va a desplegar toda la Pero yo creo que con todo el mono, ¿eh? Claro. Pero no, molve, molve, molta ilusión. Además, eh, tenía muchas ganas de volver el pregó. Perquè sabia qui era el pregoner. <laughs> <laughs> bueno, una ilusió, I... és una il·lusió, és una il·lusió. Sí, sí, vamos, sí. Bueno, a i a més em va, fer molt molta, il·lusió mm. molta. Perquè la diferència d'altres sí. De que has estat tu en, en les altres comissions, mm. com, com, bé ens has dit, reina de la falla sí. de Benirredrà o bé reina sí. en qualsevol altra, altra comissió, quina diferència hi ha respecte en aquest any de, de l'escolapia? A veure, és, és diferent, valeu ¿vale? O sigui, eh, cadascú el, el, no sé, el vius d'una manera diferent. En guany és un any una miqueta curt, ¿vale? perquè es queda, es queda molt curtet. Entonces, clar, entonces trates d'aprofitar tot al màxim. Uh -huh. Dius, però, però bueno, però molt bé. Mm. La família en ta ropa, està en tu... Sí, sí, això es sempre. O sigui, sea, la meva família sempre està en mi. I després de veure és que com ha dit abans, o sigui, estic en una falla on estic molt còmoda, uh -huh. i, i més perquè, bueno, tu saps que en les falles o tens el teu grup o el, el sents una miqueta aixina com fora de... I així estic, no sé, com si fórem a casa. Uh -huh. estic Algo molt, molt positiu. Bueno, Alicia, en el teu cas, eh, quin acte destacaries fins ara que, que t'ha emocionat? Jo sé que no hem passat quasi actes, però... Ela. la crida y el prego a la crida y el prego es casual casualmente eh, ninguna audit la presentación eh, conteo cómo con a ser las la presentaciones porque imagínate que ah, también será un día muy, muy especial no sí. eh, Alicia por ejemplo tú en tu casa va a ser un día muy especial Le van a dar te prontes. no va a dormir casi total ni nervioseta la peluquería el maquillaje <susurra> va a ir mal el tren no van a poder pegar a la peau pero bueno pegar allí a la chem o molemosonal. Mol qué claro, ese momento de la pasarela. Uf. ¿Qué Yo tal? Yo tenía más de por, pero bueno, una vez más escuchar vale, a Vidal, a tope. A tope. <laughs> ¿Qué, ¿Qué te diga la gente cuando, cuando pasabas por ahí? ¿Qué quién era el sentirte o de de, de, ahí, de Desde Vidal, ¿no? Desde la pasarela. Ya había, había pasado como dos veces como reina, pero es una sensación ...diferente... Pues pasado este como en la regla de, de la falla. falla. Ah, eso es, eso es, Pasad, es, es. una sensación diferente. La chen, aplaudirte, que si guapa, que si esto y. Es muy emocionante. Qué bonito, emocionante. ¿no? Y yo eh, una persona que me emociona enseguida y peor enseguida. <laughs> si te vemos, además, una persona muy emotiva, con lo cual denota que vas a vivir un reinado de muchas emociones y pletórico, ¿no? Porque encima el grupo de gente que llevas detrás, eh, reina del folk, de la arte, de la festa, son gente, amigas tuyas, sí. gente, imagino, no sé, pregunta. Sí, sí, y el año pasado ya va a en el Santalto Ah, muy bien. Josa Menos gente. una, que uh -huh. es nueva desde AIM, pero... totes estem des de l'any passat. I Sònia ja portem tres anys, des de primer reinat. Sonya jo des de primer reinat juntetes. De lujo, vamos, un reinat impressionant. Cristina, en la teua presentació, la exaltació, eh, emotiva, pues, especial, diferent... Ah, bueno, eh, sí, bueno, eh, com, eh, com a totes les presentacions, clar, estàs desitjant que plegui el, el, teu dia, no? El que passa és es que, bueno, eh, no vam tindre nosaltres tanta sort perquè, per, bueno, per lo que està passant ara pues, va faltar molta gent en aquesta presentació. Entonces no va a ser el que nosaltres esperàvem, però mm -hmm. molt bé, o sigui, sea, mm -hmm. molt bé. La veritat és que l'acte molt bé, la gent va a estar tota l'altura, o sigui, sea, però ens va faltar, doncs pues, bé, bueno, pues, un poquet més de gent d'afluència, no? Sí. Bueno, de totes d'aquestes dues comissions eh, teniu cada una d'elles moltes peculiaritats. En aquest cas, Cristina, per exemple, té la peculiaritat de que teniu totes les regnes i més. I més, és a dir, i més. És, és, és una curiositat, sí. no?, que la falla eh, no té un gran sens, però sí que s'implica molt, eh, sobretot en els sí. regnats. Teniu hasta sí. Reina de la Diversitat, este any estrenant, correcte, càrrec. Correcte, correcte. Sí, és a dir, teniu tots els regnats. Eh, quin és el sentir dintre de la comissió? És a dir, la gent, és, és veritat, participa, no? És, com, com és? Sí, sí, a veure, clar, la gent participa, la gent està, jo què sé, o sigui... Els que més s'involucren deber, eh, els deberes és eh, el president i el delegat de festes, vale? que és Jesús i són els que més estan implicats. Però tota la resta s'implica, s'implica i molt. Vale? Entonces, els deberes que dius, en guany eh, estan, per exemple, el president està molt content, diu, perquè tenim tots els reinats, tenim madrina, i tenim un nou reinat, que és el reinat de la diversitat. De però sí, sí, molt bé, però la gent s'implica... I entre totes les reines heu fet bona colla, bon grupet. Sí. Sí, no? Esteu, sí. esteu a gust. Molt bé, molt mm -hmm. bé. Com és un sí. divendres a la Falla Escolàpia? Bueno, la veritat és que eh, jo he anat, jo he anat molt, molts divendres, ¿vale? però han anat molts per, per el tema de tot el que estava passant, però vale, últimament que sí que estic anant més, eh, molt bé, o sigui, jo... Jo no me n'aniria a casa. Esteu de xarreta, sí. en entrepà, a la reunió... Sí, sí, bueno, pues com sempre, no? Plegues, que si el fas una copeta abans de sopar, eh, sopem, tots parlant, tots fent preparatius... No, la veritat és que molt bé, uh -huh. molt bé. Bueno, i, i si anem a la Falla Corea, que sou un fum... Bueno, allí ja. Allí ja. Què passa a la Falla Corea un divendres per la nit? Doncs pues que de la primer, antes de sopar la, la cerveseta... de mole. Eh. O casa, esto lo que siga. Y yo no, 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 solo no lo <laughs> no, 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 ni, no. Claro, es muy típico. A mes a mes la falla corea eh, a la peculiaridad de que también tenemos como te tenemos tanta gente, tenemos gente sí. de todas las edades, es sí. a decir, es mezcleo todos allí, ¿no? Sí. Mm -hmm. Igual es a chicotés, que michans, que gans y... mm -hmm. Fue un convoy. Un convoy. Es mm -hmm. más el día de la proclamación, los últimos que nos fuimos fuimos las reinas, para la juventud. Y se la pasaron pipa Claro, con es un día otros. de fraternidad en, en la comisión ¿no? De, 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 de estar juntos, imagino sí. uh -huh. Bueno, ¿y esperas con ansias ese, ese monumento? Vértelo ahí eh, arriba en, en, en esa calle En ese cruce, en cruce de la Renfe Verte ese monumento allí ¿Ya has visto algo del monumento? No, no soy de que estoy súper emocionada Porque no habéis visto Me han dicho que es preciosa, pero bueno Veremos Ahí lo dejamos, no sé nada más. Estoy esperando en emoción el día para ponerla. Que es, es, espectacular seguro ese día, ¿no? Bueno, tiene que ser. Bueno, sí. eh, l'Escola Pia no aposteu tant pel monument, però sí que feu molta festa i sí que feu sí. moltes activitats, no? Sí, Bueno, ahora lo que están, eh, bueno, yo tampoco habéis la falla, ¿vale? en el misterio. Pero sí, pero bueno, ahora por ejemplo lo que están es, es Volcach, claro, en la, en la cabalgada que ya la tenemos ahí uh -huh. a la vuelta del canto. Claro. Sí, sí. ya que estaré en todos sí. los actos, imagínate. Tenido ya, eh, no sé si vosotros os eh, hacéis ya el traje, o ya la última estrenada, eh, o falta algún traje de cuando eres más juvenetes, y hagáis falta ahí un apaño. ¿Cómo está, por en el caso de, de Alicia? Yo me lo he hecho no, eh, es muy nuevo de este año. T ¿Has estrenado, he no? Estrenado. ¿Y la qué tal? Cuéntanos. ¿Es verano? ¿Es algo? Nada, <laughs> bueno, ya no han la vi la aché es esneque y esneque y y, y, y Ah. Uh -huh. espectacular y para la cabalgata pues tener un corpiño total antigua uh -huh. y nada con mucha ilusión que digo la Chen y si la gada no la Gada. <laughs> seguro y que diferente. sí Era diferente, te tiene que, que gustar que a ti al final yo. no ¿Eh? te tiene que gustar a ti al final no sí no a mí sí ha estado elegido <laughs> por mí <laughs> claro sí. sí perfecto y nada estamos esperando ese día para ver que digo la chen. <risa> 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 Cristina le tocas <laughs> vale Jo, en el meu cas, ha eh, estrenat un... No era el que tenia que estrenar, ¿vale? era un que ja m'havia fet, que no l'havia estrenat, ¿vale? i l'ha estrenat en la presentació. Més que res perquè és un any tan curt que sí que tinc eh, tota la tela, ho tinc tot en la modista, ¿vale? perquè volia fer-me per menos dos tratxes, i, bueno, culpa meua, no han a replegar la tela no han a replegar espera hacerme lo que son los sabates y diga pues venga la presentación ah Estrenar en trache en la queremos antes se pero... perdaban para poder estrenar trache. sí no no pero ahora, el el que va el que va a la presentación uh -huh. va a estrenar vale porque no no la había estrenado pero no era el que yo quería volía... Bueno, todo arriba, ¿no? Todo arriba. Y hablan arriba, de, de que todo arriba, porque ya está todo ahí prácticamente. Sí. Eh, imagine que en Falles, y parle de los cuatro días de Falles, ¿quién es el acto que más desesperó en ganes? Porque en Sandit algunos que incluso la procesó, eh, la ofrenda, el día de los premios, ¿quién día es el, el favorito? Para, para Alicia, por ejemplo. A mí me quedan los tres días. Cada día tiene su, su... encanto. Siempre me ha encantado el día de los premios. No, igual que me gusta, pero estar allí luego en la plaza para los premios. Para recoger pues, el banderín, ¿no? El sí. Uh -huh. <laughs> pero fuera yo eso. El, el día de la ofrenda es una cosa espectacular, maravilloso. Y ese me también he participado, sea reina como no sea, en la, en la procesión. Cada día uh -huh. tiene un encanto, cada día es maravilloso. Uh -huh. es, son Tres días diferentes, pero tres días súper intensos. Sí. <laughs> Cristina. Nada, yo para mí el día de los, de los disfraces es broma. El día tonto. también no, podría ser, también podría ser. Al final, cada uno tiene su día, ¿no? Sí, no, yo eh... digo, espera. Ah, bueno, es de ver, es que es cuatro días de falles, son totalmente diferentes. Es premis es porque estás a la expectativa de ver qué es lo que te aportes, ¿no? Y lo que es la ofrena que es una acteca magra molt. I és de veres que, el que tu has dit, encara que la professor, molta gent no hi és, o és l'acte que menys li agrada perquè és el més solemne, per dir-lo d'alguna manera, a mi és un dels que més me... T'agrada, no? Ja, sí. ja anem coincidint en algunes reines per ahir. Sí. Eh, sí, no sé. Per a mi és molt emotiu. I, i la majoria de gent, aquest dia no és uh -huh. el dia de la De la Proceso. Sí. De hecho, van van también a matizar al, al breo, ¿no? Que llega algún mes que el presidio y les reines. Eh, sí. eh, si tenía que repetir, ¿ufaría, de nuevo, el proper año? ¿O un altre? ¿Repetiría sí. como a Reines de la Falla? O no sé, presiaga. Eh, Alicia a lo mejor pensa que no, que se le quedará el record y tal. No sé, a saber la, la tengo opinión, por ejemplo? Ay, yo. No me gustaría repetir. ¿Te gustaría repetir? No. No te gustaría ah, no, repetir. Me gustaría que se quedara como para siempre. Este para el intenso. Intenso y y, el y para pitito, el recuerdo. Y el intenso y para el recuerdo. ¿Cree que discrepa discrepa Cristina, ¿no? Sí. Yo sí. Yo sí que me agradaría repetir. <laughs> bueno, pero eh, ya la sí. mateisa comisión, imagínense, ¿no? Sí, sí, no, no, la en la mateisa, así que me agradaría repetir. Y Jesús, acuérdate de mí. Es que <risa> <risa> eh, ahora es que la inquebeta también tenemos el 40 aniversario de la falla. Entonces, Ajá. claro, entonces me agradaría estar y sea en, eh, Como todo. reina de la falla. Sí. Bueno, pues hubiese maí. Eh, no sé. Jesús. Ho deixem en suspense i ja veurem que què és el que passa. Això ja serà el falles del 2023. Ara, mateix, ara mateix estem en les del 2022 que ja estan així pràcticament. Estem en tot el, la prèvia de, de les falles i segur que eh, la falla Escolapia i la falla Corea eh, preparen algo cosa interessantíssima falles. Què recalcaríeu de cada comissió eh, que -re o a la gent que està veient-nos per a que acudisca, per a que vagi, per a que s'apropi a la falla? Eh, Comencé en Corea, por siempre. Bueno, la ya está preparando para la noche de sábado la cena coreana. ¿La Estadio cena coreana? Sea... ¿En qué consiste esta cena coreana? Bueno, siempre se ha dicho la cena coreana, vamos todos de guapos. Está yo se de fuera del casal. Ah, Espero que, aparte de los otros, que pueda venir muchísima gente. ¿Ese día, qué día es en concreto? El día 12, sábado 12. 12 de marzo. De marzo. Uh -huh. Después las paellas. Uh -huh. Que es el domingo 6. También ahí es un buen día y una. Mucha que salga un buen día, sol más... para poder disfrutar. Sí. Las mm -hmm. paellas allí todo juntos, nos reunimos, hacemos, después que sí, música, bailar, pasamos una, una tarde súper maravillosa. Mm -hmm. Y bueno, yo el día con todo, el día de los 10 <laughs> Yo tampoco estaba mal. Es que Corea tiene marcha. <risa> <risa> bueno, pues es un buen eh, atractivo para atractivo ir a la falla de Corea. Luego allí hacerse la... La cervecita, los copatitos, lo que sea. Lo que venga. Eso. Lo que venga, ahí, bienvenido. Allí todos están bienvenidos. Muy bien, Cristina. Eh, Recomendaré a quien que vaya a echar la falla. A ver, yo como SOC me despista en toches actes que fe yo recomané que cada vega que llega a festa, que venga a todo el mundo. Muy bien, pues ya está. Que ayer la espere en el... En el Brasil muy bien. Sí. Bueno, voy a mis H para eh, reclutar a todo el mundo para que venga sí. a la falla Corea y a la falla Escolapía, que siga una de las paradas obligadas para las falles de dos... 2022. A Alicia i Cristina, ha sigut un plaer tindre-vos així al plató de Telesafor. Eh, justament l'altre dia van tindre xiques més joves, de 9 anys. Vosaltres sou, sou més adultes, però no sí, sí. Per, menys, eh, per més edat es disfrutament. menys, tot el contrari. Esteu visquent to a tope i això és en, sí. en molt, este, esta eh, il·lusió que teniu per la festa. Ara, sí. la, la recomaneu, no? que, tot, que la gent... Da igual la edat, ¿no? dona igual l'edat, o sigui, eh, tot el món és benvingut, siga uh -huh. l'edat que tinga, i si que és de veres, diu que cadascú el viu de, de a la seva manera. Uh -huh. Però, vamos, jo des de que, ja el dic, des de que tinc us de raó hasta la fetxa d'avui, per a mi cada any diferent, i cada, cada any una festa, i repetiria... Hasta... Les vegades que fora. Que sí. la gent s'anime a ser reina i fallera sí. major, sí. no? Sí, té igual l'edat que tenga, Se llega hacia ahora y es muy bonito. Lo recomendamos, ¿verdad que Porque sí? Cuanto más, más se vive mejor. <laughs> pues ahí está el mensaje de, de Alicia y de Cristina que nos han acompañado hoy en este programa de El Casal, recuerden que no retornen a Mes Reines, que van a venir así, que están a punto de entrar en el Nostre Casal, les conviden, hablemos ellas. Gracias a las dos por haber venido uh, hoy y nosotras continuamos de seguida. Mes mes protagonistas al Casal. Merlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina El Casal. estem de nou així. Ara sí, noves reines, noves comissions, les que entren en el nostre casal. Anem a traslladar-nos a la comissió de la Falla Quixerrei. està Mònica Bisquert. Ara sí, eh, està amb nosaltres. Què tal? Benvinguda. Molt bé, gràcies. Com estàs? Molt bé. Ara és el moment de presentar a la nova convidada. En ella ve la Falla Menirredrà, Natàlia Carbó. Benvinguda. Gràcies. Bé, bueno, les dues eh, reines de la falla, anem a conèixer-les una mica més, anem a saber molt de, del seu regnat en aquest any 2022. Comencem per Mònica, perquè ella eh, repetís en el càrrec, repetís aquest any. Mònica, és el segon any. Sí. Per què repetixes? Eh... Em va donar l'oportunitat mm. i damunt en el president que tinc, que jo el conec de família, és també de Tomàs, i damunt la seva xiqueta reineta. abandonar la posibilidad y vais a decidir repetir. Repetir. Bueno, ¿Es, es molde trastorno el, el tornar a, a hacer un poco todo o ya lo tenías todo más o menos en gestit? Tenía todo más o menos. Uh -huh. Tenía todo en gestit y entonces ve, fácil. Mm -hmm. ¿Qué una sorpresa va a ser el día que te van a decir que si volías a ser reina ya no está porque más o menos o sabías, pero en 2020 cuando te van a ofrecer a de la pandemia ser la reina de la que No, no, que no. Que no. i al final, el 2020, m'ho va dir, li vaig dir que no en principi, i ell va insistir, i al final li vaig dir, bueno, va, que anem sí, allà. que anem avant, exacte. Lo que no t'imaginaves és es que anaves a estar eh, quasi tres anys al, front de, de la teva comissió. És més, jo tenia un reina curt, perquè érem el número 20, uh -huh. I passàvem a ser 1, que està en som l'1. Entonces era un reinat curt, la presentació era cap al final i l'altra era la primera. I al final s'ha convertit en el més llarg de l'estat. <laughs> Bueno, però hau renovat càrrecs y eh, ja estàs a tope en este 2022, sí, no? Sí, a tope. Uh -huh. Anem a conèixer un poquet més a Natàlia. Natàlia Carbó de la Falla Benirredrà. A més, la peculiaritat de Natàlia és que el seu home, el seu marit, en este cas, és el president. Natàlia, ¿qué tal? Conta'ns, eh, t'esperaves el regnat? Perquè tens ahí una anècdota que, que segur que ens interessarà saber. Eh, bueno, sí. a a esperarme sí. esperarme no me la esperaba, no. ya me em tocaba, ¿eh? Porque te tocaba, ¿no? He sido reina falle... de la Mayor, mm. reina del FOC y como que andaba alargando. Mm -hmm. Porque que eso de del protocolo y de actos y de tal, es una cosa que en hace te perea. <laughs> pero bueno, al final, pues bueno, hemos caído así. Volvía a ser presidenta, pero... Exacto, el tema antes... es que tú volvías a ser presidenta. <laughs> yo volvía no a ser presidenta. Claríssim. Yo siempre he dicho que Adriana podía ser presidenta antes que yo. <laughs> yo soy fallera desde hace fa 30 años y Adriana... que des que em coneix a mi. Llavors, clar, jo tenia la il·lusió... Volies ostentar càrrec... Efectivament. més responsabilitats. Però, bueno, al final, les circumstàncies... És un any complicat, un any que la gent no sap el que va a passar, què farem, què no farem... I, al final, pues, bueno, mira, ens hem llançat i és dos dins. El president i jo reina. La Comissió Infantil també és recolzant d'estar reinat amb tu, Imagine que molt bé, no? Sí, sí, la veritat és que és supercontentat. Tinc que dir que vaig obligar un poc a la mare de la reina infantil a que fora... Eh, al revés que a Mónica, a ¿no? sí. Mónica la van a obligar, yo me he hecho obligar un poco a la infantil, vale. y pero super contenta perquè és una xiqueta encantadora mm -hmm. i els pares són una meravella i la veritat és que un any curt però molt, molt, molt intens. Bueno, en este cas, eh, Mònica més o menys ja sap com funciona o de què va ser reina de la falla, però per a vosaltres dos, eh, jo crec que vos formule la pregunta en general, ostentar este carrer té una responsabilitat, no? Eh, sabeu i sou conscients de lo que comporta, encara que hàgiu repetit o en este cas Mònica, però eh, tens un poc la, la sí, imatge... eres conscient, ja a vegades costa perquè jo també he canviat de faena, vas metge a tope, entonces ni a cosas que a lo mejor no arribe, que volvería, pero bueno, yo ya sabía lo que porque claro ser claro, exacto, y también lo que decía Natalia, pero en aquel taller que ese, clar, es muy intenso, porque va todo, es lo matéis pero en menos temps. entonces es que no pares, una vez en comenzar no han parat, pràcticament. Sí, no? De moment, eh, heu estat allà en la comissió, la gent que, bo, que, que te diu, per exemple, a tu, que, que estàs allí implicada i tal, eh, què te diu, te recolzes sí, tu? Sí, la veritat és que sí, uh -huh. que és un any també venim de passar la pandèmia, ha incomplicat el del 20, que pensaven que mai arribaríem, van arribar en setembre, rares, però la veritat és que molt guai, jo em vaig endur, bona impressió, o sigui, uh -huh. em van agradar. Entonces la gent recolza. O sigui, uh -huh. que venim, el que deia Natàlia, també està és complicat, perquè ha ara faig maçó, no ho farem, com serà, com no, però entonces la gent, la gent està ahí. Uh -huh. Natàlia, en el teu cas, eh, saps la responsabilitat que, que té ser la reina de la falla venir-ho Eh, Eres conscient? Sí, a però és el que te dic, que tenia ganes. A mi les falles m'encanten. Me jo, és una cosa que... O sea, busques el temps. Realment, sí. si t'agrada, ho busques. I és el sí. que diu ella. Intens, curt, però sí. a tope. A tope. I, i sí. A veure, és de veres que ser de la falla implica estar més en, en actes que a lo millor el resto de rines no, no estan. No? I més temps, i més inversió en la falla, i menys temps a lo millor pa tres coses que tens que invertir en, en actes... Eh, no sé, com el, el flama o coses vàries que a lo millor de reina de la poesia no vas, però que ronde la falla, clar, mm és que s'ha prestat, és que anar... Bueno, però bueno, al final jo penso que qualsevol fallera que portem molt de temps eh, en les falles, sabem un poc a lo que a lo que ens enfrentem no? quan entrem en un reinat com el de la en falla. Mm uh -huh. Perquè eh, també la responsabilitat a nivell dintre de, de la comissió, no? perquè imagine que eh, teniu que estar un poc a l'altura dels altres reinats o dels altres reines d'altres anys i la responsabilitat de dir, no, tinc que Menys, més, o menys fer-ho igual o, o no? imagina que aquesta responsabilitat també passa per, per, la vostra ment eh, o com... Clar, a veure, a tu t'agrada jo com a reina de la falla, en, el meu cas eh, a mi m'agrada molt que la gent estigui contenta, uh -huh. no? Intentar fer coses perquè la gent vinga, perquè la gent ajude, perquè la gent... Entonces, jo me sento un poc responsable, entre cometes tampoc, responsable perquè tampoc és cosa meua, és un poc, depèn de tots, de, de fer coses o, o d'intentar animar a tot el món i convoyar a tot el món perquè la falla seguís cavant, no? Clar. O sea, me sento un poc en aquest paper, uh -huh. de, en aquest cas. Igual l'any que ve, pues ja sí que vas als actes fallers o a lo que faran en el casal, però ja no és tant com que tu vulguis estar ahí sempre i organitzar -hi, portar -hi, portar -hi, i portar uh gent -huh. Saps el que vull dir? Sí, sí, que tens ixe, ixe extra, ixe plus per a la motivació de, de que la gent eh, torne, perquè Natalia, imagina que eh, el que comporta també ser la reina és portar a gent, és a dir, no? en, sí. en tot el teu cas imagina que també, no? el, el un poc claro. a la gent, que vaig a fer cavalcada, conta'ns un es poc. És el que diu un poc Natalia, que el ser, estar com al cap, diguem, entre cometes, de sí, reina sí, sí, sí. de reina la falla, implica això, en que tens que intentar però pues, això, portar la gent, que vaja, que ajuda, passa que a vegades és complicat, saps? però mm. Intent que intentar per lo menos estar, saps? estar i portar gent i apoyar i, i fer convoy i, i mm. que vaja. La setmana de falles, està ja pràcticament, uh, falten unes setmanes, quin és l'acte que vos agrada tant i que esteu esperant, imagina que en ansia. En falles. En falles, en la setmana fallera. Jo ofrena. la frena. La frena. A mi... es un arte que me fija el bail de punta o sea es algo no sé que me encanta y ese día cómo se si iba a venir ahora es decir es decir, vives de una manera especial o, o es más personal de sí es más personal mío. Mm -hmm. es más personal meo porque yo siempre me pasa que Jo faig la ofrena B i quan gira el cantó i veig la plaça és com que m'agarra si un, un algo, és veritat, no, no sé, no sé, no sé explicar-te perquè, bueno, pues no sé si és les falles, la gent en la que t'envoltes i entres a la plaça, uh -huh. el moment, no sé, o sea, jo crec que hi ha diversos factors que fan que aquest moment siga molt especial uh -huh. i en guany, Tremole de. <laughs> de Va a seguir la ahora claro. que en em quede waterproof. <laughs> porque ese porque moment... a mí también será un claro, momento claro, especial para mira, tú. Això, claro, Vas entre... a apoyar la última en la comisión. La última en el, en el Mewamil. Les muevo a mí, les claro, voy a decir una sí. cosa. Será una, un, una barrecha de emociones <laughs> sí, eh, sí. que a Natalia la bebé. En un poco de ella que <laughs> so, eh, habitualmente en este. En, en la oferta sí. Sempre. El resto del año. No. no. <laughs> Mònica, te toca el turno. Quin, quin prato és pues aquest moment? Jo crec que pràcticament, Ta si parlem de falles en si, sí, d'aixòs dies, sí, la ofrena. És el més emotiu, el més especial, el que i se sent més gent, el que diu ella, que n'hi ha molta gent mirant i quan entres, que xires el cantoneu i veus allí, i sí. veus l'escenari en la verge, agarra, no sé, es algo que nos puede explicar, es un sentimiento que te agarra y es que es especial. Es especial. Yo creo que coincide prácticamente todos uh -huh. en, en la ofrena. fíjese vos que ya en Reines de Falla, que han venido así en Sandit, que eh, dos en concreto, que el Seu acte Mes Emotivo y Mes Especial es el Día de San José. Es decir, eh, no sé, tal vez nada, porque no sé, vivo de una forma especial, es un día triste porque acaba la, la fiesta, acabamos un poco, estás cansado y no es tal, pero eh, significativo, ¿no? Que que nos han vendido el día de San José. Bueno, al final yo pensé que toches días tener los uh -huh. ¿no? que cada día, eh, también depende de cada persona, pero cada día te... Una sí, miqueta del hotel, sí. porque el primer día, pues sí. te ilusión, porque es el primer día que el viste, son espremis, sí. eh, está volver, el segundo día la frena y el último día se acaba, pero estás contenta de ver a pasarles... Fa... No sé, yo pensé que toches días... Tener... Tienen... Ese... Exacto. Uh -huh. Está claro que si tenía que tirar uno, pues en los tres casos sí. la ofrenda, frena, uh -huh. pero que toches días tener una miqueta en el cual eh, te, te aporta, mm -hmm. ¿no? Como reina o incluso como fallera, mm -hmm. ¿sabes? Simplemente. Simplemente. Yo, por ejemplo, un día voy a ganar a... Al barrio de venir de no, Después, a me a venir de Cris Rey. Me mata Cris Rey. Mónica, ¿qué me recomiendes o qué es ese acte que convoca a un fum de fallers durante el año? Eh? No parle en la semana fallera, que también puede ser. Pero, eh, ¿quién es el acte de mes multitudinario que, Dame, es que, que, que me recomendarías para, para pues que, es que yo haga? Es que fem Varios, no sabría quién elegir. ¿Algún seguro que será el mes destacado de la comisión. Es que en fem Varios, este, fem, es que me hará amor el concurso de Fidewa. Que ¿Concurso fa... de Fidewa es? No, Ya se ha fet. es a FET. Ha Sí, ha pasado. Sí, ha pasado sí, pero sí, bueno, el re... reprendrem el proper Exacte, any, no? és una cosa que a mi m'agrada, ho vam agarrar un any, l'executiva ho fem, ho provem i tal, i tots els anys ho fem, i uh -huh. la veritat és que molt bé. Uh -huh. Després també, si mos passem a falles per la nit, ni la prosònica i així sí que eixe dia... Pum! Sí, la prosònica és que fem ahí un esclafit el dia de falles que... Quin dia és que en concret? Pues ahir m'has pillat, perquè ara, eh, novament el fem el 18. Normalment fem 18 el dia següent és de neu, però ara no sabria dir que... Però, exact... bueno, sí. anar tots els dies i si anar eh, provant a veure dia. Sí. Segur que tots els dies se ho passeu d'allò més bé, no? Sí, sí, sí. Normalment és el 18, uh -huh. ¿vale? perquè com el dia següent és festiu i tal, doncs pues així na pues, aprofite si pot vindre més gent i... Y... Jo m'apunte fideuàs per a proper any, eh, més més quan cau les fideuàs de... de fideuas... Sobre octubre, més o menys. Octubre, jo sí. m'apunte i, per supost, anirem a, a veure aquesta disco mòbil que, que feu ahir en falles, que segur que eh, s'ho passeu sí. d'allà més bé. Benir Redrà, jo sé que teniu el porrat, que estem tampoc ha pogut ser, però eh, sí que és cert que Benir mm. Redrà munta unes, molts, moltes activitats, vam parlar en, en el seu president, que el coneixes molt bé, i ens va dir que teniu molts actes que s'inventeu que reinventeu, però jo m'agradaria que me digueres a mi quin dia me recomanes que jo vaig a venir adreta. a veure. A veure, m'ho està fent la ProSonic, per la femenestiu. Així és com publicitat incoberta. No, però no? Sí, sí, és, que és veritat, veritat que és que veritat, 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 molt, sí, sí. és una cosa que mereix molta gent. Sí. M'ho està fent en estiu. Ah, en estiu. En estiu. Sí, en la setmana... Les setman... festes coinciden en les festes del poble? La setmana abans de les festes del poble o el dissabte d'abans de les festes del poble fem la, mm. fem la ProSonic. I, bueno, és un... un sí, és i és mi, una sí, caña. sí, sí, sí. És clar, és, sí. A mi m'agrada molt... Eh, també és publicitat, així, inclusiva. Ja. M'agrada ser el dia de set, que uh -huh. és el dia del barri. Fem el grup oeñe. Uh -huh. I és un dia que ve molta gent i és un dia... A mi m'encanta. Que convides un poc a tot el món. Va tot el món disfressat. Jo, per exemple, tinc amics que no són fallers so, i sempre que em pregunten quin dia m'ho recomanes d'anar a la voreta de la falla? El de <laughs> Dinem... y grupo E y es muy guay. Uh -huh. Después vamos a la marquesa? Bueno, ahora no sé Después si Es puesta a la marquesa. Efectivamente. <laughs> o sea, que un día, febu... efecti... Es un día de no, un disfrazado y el es jóvenes o el grupo de amigos y tal, siempre, siempre ¿no? <laughs> en <el> pijama y <ríe> batín. Siempre, siempre, desde famol de temas. me cómodes va, ¿no? es un día en el que vas vestida cómoda, que o <laughs> es una barbaridad. en el que junts juntes a moltíssima gent que és tan fallera com no fallera uh -huh. i, i que la feia, vull dir, perquè clar, tu penses que venir darrer, al final ve poca gent, uh -huh. perquè és un poble que estem junt, jo entenc passa que... Passa com que... com la falla clar, Serpi, Grau, Efectivament, efectivament som, uh -huh. que estem junts, doncs llavors la gent normalment es queda pel... La gent que no és fallera sol quedar-se pel centre. Uh -huh. Al final tu deixes a veure falles o deixes a fer-te una copa i no tens vas a venir darrere a fer-te un gin tònic. Mm uh -huh. O sigui, sea, quedes per en, el centre. Per això esteu les reines de la falla per eh, eh, portar a tota la gent. Pues, pues, dèsser claro. per poder ahí apretar tot el món i dir, va, de altres falles inclús, tinc que dir-te que venen, eh? Clar, clar, clar. Es a decir que, soy un poco el motor, que aparte de ostentar el carro, también fue un poco de, eh, como de comercial, ¿no? Pues eso... ahí, total, total. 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 Vale, <laughs> bien, pero ahí eso, no me ven ahí ahora. Uy, se uy, no se pasa. Porque cuánto. a veces también, y eso, ya es como una tradición y que aunque ya tú ya sabes que de la data asignada de este día te a venir Redra o a Chris Rey, ¿no? Es Efectivamente, un la, la, la... sí, es sí, que es... es que me pasa más o menos porque también estoy en la periferia, no tan a menudo sí, con venir Redra, pero, pero, pero también tanto. y nos pasa un poco, igual que Car, allí la chaina al final, pues no se queda así, en el centro, entonces nos claro. pasa un poco, mm -hmm. y ya... Bueno, contémonos el día de la presentación. Eh, què tal va ser, com ho vau viure encara que Mònica ho ha repetit però este any haurà sigut diferent perquè la teua primera presentació la vas viure amb tota la normalitat este any sí. d'una forma diferent però conteu-nos, comencem amb Mònica, Mònica com eh, va la... ser i quin va ser el teu tratge que vas estrenar? No, este any jo res, res. ja ho has ja estrenat eh... del 2020 ja el vaig fer i jo dic, tampo <laughs> Clar, no t -t t -t dia, que tampoc l'ha gastat l'havia gastat un dia tens que amortitzar-lo jo el tratge vaig, vaig gastar el mateix, el que era el meu oficial, jo sempre he hagut un traje roig que és el que me vaig fer i tenia que ser ose, per parrera, de la falla tenia que ser eixa me donava igual repetir que no, era eixa i vaig treure eixa, la vaig viure més tranquil·la Porque con Yahoo había biscuit, vivido... Ah, bueno, tú sabes lo que es, porque eres fallera de toda la vida. Sabes, yo sí. estate en fiesta, sé porta presentaciones y todo, pero siempre el pasar por la pasarela. Claro, imposa, Imaría. Imposa. Entonces, la primera, no. vais a correr un poquito. esta ya, con sabía lo que era, sí, ya, vas ya tirar sabía el lo freno. que era, vais a tirar el freno. Tú vas a eh, disfrutar exacte. tal vez cada mes. Sí, ¿no? exacto, me vais a disfrutar más. Mm. Esta, esta vegada que ella Sabia lo que era antes también Pero, no sé, quan jo ho havia viscut Anava més relajada i ho vaig disfrutar més Encara que les emocions eren molt similars Sí, ¿no? les emocions són igual uh -huh. El passar per la xarxera, veure la teua gent Tant a mi la falla com de fora a ripuchar, después yo este año claro, con repetía vais a ficarles bandes a los mueres reyes ah, de este claro. año entonces también es una emoción no Doble. Vai, em va, sí exacto hay que me em va a dar mol. <laughs> es una emoción que repetirás el proper año, porque tienes que tornar a posarles <laughs> bandes. Pero bueno, bueno es No, que el... es una emoción porque son los que van en tú, ¿sabes? Este año, es no sé, a ver, sí, es emocionante siempre es bonito, ficar, pero No, no, nueva experiencia en tal vez, Sí, exacto. ¿no? <laughs> Natalia, contarse ese día. Perquè segur que va ser molt emotiu estar en el teu home, estar ahí... Està més preocupat del temps perquè marcava àuia, una àuia, <laughs> marcava, entonces... No, però a veure... Al final és... no va ploure, va ploure... No, al final no, no va prore, però vam poder fer el passacarrer i vam poder arribar al museu sense aigua, així molt que, que... Molt bé. La veritat és que és un moment eh, intens. Sí, és que... És un moment intens de nervis, de moltíssims nervis. Jo recorde Aranxa, la mama de la xiqueta infantil, sempre, totes les presentacions que anem, junta els peus quan sigui el teu escenari, que si des de això baix, és baix, típic. Es veu humà... Jo ja ni pensava en els peus, això és típic. ni pensava en res, estava tan nerviosa. És que sí. I, i... Però és un, és un moment... Imagina que serà tot un dia, Molt no?, bé. De, de emocions, des de... Des sí, de... Perquè, perquè te porten, que si sí, sí, és desayunos, sí, que si sí, que flors, clar, que si... Clar, imagina que serà una dia. transició de... Sí, exacte. No, però aquest mm -hmm. sí, moment és molt... És molt uh... Eh... Damunt jo vaig tindre, un amic que em va, em va escriure una, una cançó i vaig pujar en una cançó dedicada, especialment va, va, ser... o va ser sí, els vostres que... manteniments van ser bonics, van ser uns eh, manteniments que eh, us recordeu eh... jo, sí, van ser les dos millors amigues, bueno, dos amigues molt amigues meues, eh, una de la falla i uh -huh. una altra de la falla de Corea la travega Mireia, o sea, també va ser la moda mantenidora este, o sea, però van feta fet ahí un... una no una barretza no sé si... <laughs> sí, eh. perquè l'altra vegada també m'ha agradat que fora Paula, que és la, la fallera de Corea Pero vais van a chuntar de la chiqueta y van a hacer mantenimiento con Chu, la chiqueta y yo, entonces vais a agarrar a dos amigas, o sea, vais a hacer ahí un popurrí, dos amigas, pero así Y como me vais a crearles ganes de Paula, vais a hacer a los dos. Eso va a ser emotivo, porque son dos amigas megües del Corazón. Bueno, tú te Corazón. Bueno, el doble que tener de categoría para cumplir entonces. ah ver, te va a cumplir todo, porque es la otra amiga de la ATM Mantenimiento del 2020, también es muy amiga megüe y en Fera y Lucio, pero me faltaba asas está entonces lo a conseguido completar el cupo bueno ahora ve el futuro de la festa y de la falla pero Mónica y Natalia me va a preguntarles ver qué van a hacer vosotros pensé repetir pensé ganar el acuerdo de honor pensé que ya se ya o sea, no, no. Yo creo que es muy No, que <laughs> yo no, no sé, ¿eh? cada uno. <laughs> no, no, yo ya. En Tinguto una el reina barco, de la falla. <laughs> en Tinguto una reina de la falla. Que se ha asegurado que el propelain va a repetir esa. Yo no, yo no. Eh, no, no, no es no, no, no. una pregunta que no, no sé quién es, pero. Voy, ¿Qué ganes? A... No, yo repetir no. No. O sea, ganes, el record de este reino. Yo tenía ganas se me tocaba. O fallera macho, que te, también podría ser. No, no, eh, no. no. Pensaron, ni Ahora Matéis está totalmente. Yo la corto también, no toca lo corto. No te toca la A cort. mí no me toca la, Tardaria... la... la corte. Está guay. Está guay. ¿Te agradaría nada o... la corte? Me agradaría. Sí, sí que me agradaría. Mm -hmm. Yo pensé que es una experiencia que a todas las reuniones nos agradaría mm -hmm. o sea, yo pensé que es un... Presidenta, tal vez. eso te he echa ahí. A <laughs> <laughs> eso te Tú si eres fallera fallera de medio y tal. Pero no, vale. Sí que es lo que te digo. Sí que es una experiencia que yo creo que a todas nos agradaría. Mm -hmm. A todos a lo mejor no. Pero la mayoría, al final, compartís una treña, le rendes que ya estás compartiendo. Just és com intensificar, no? El el allargar un peu que l'any. Efectivament. Doncs eh, ahora ¿no? sí, pero que si no vaig, pues bueno, no em toca. Jo ja tinc assumit que no me toca, per tant. Ja. No és una cosa que Si pots anar bé i si no no pots anar. Efectivament, si no pues, pues, mm. pues si no fosere pues, presidenta. I ja. No? <laughs> bueno, Mònica, tu Les el meu home. <laughs> tu has fent tot, però pots repetir, pots ser no, falla major presidenta eh anar a la cort. va a atracar el barco y, hasta, y ya no va a repetir. En Taco Cort, es que claro, yo repetí lo que digo ella, si es fuera el... El anterior, igual d'acord, pues allargues i tal, o que passa que jo ja llargat el rena, jo crec que ja me toca. Pues descansar, no? Et <laughs> toca ja penchar un poquet exacte. <laughs> bueno, pues però això encara queda tota la setmana fallera i tots els actes que venen per davant, que segur que serneu a gaudir de, de meravella i sí que abans de acabar m'agradaria que llançara un missatge a la gent que que vos escolta, vos veu, convidar-la a que vinguen al barri de Benirredrà, al poble de Benimaclet o al barri de Criss Rey i que gaudixin de la festa, comença Mònica, per exemple. Re, jo convidaré a tota la gent que vulgui vindre, que veure, és un barri que està un poquet a la perifèria, però que allí teniu les portes obertes, són poquets, entonces és com una xicoteta família i aquí ve se li trata com si fos un home de tota la vida. O sigui, sea, que vinguin, que estan superconvidats. Jo me anote la fideuà i... I la, I la vale, pues tots els dies, que allí i són poquets. És una xicoteta família, entonces tot el que ve és com un o més. World, eh, exacte. No? Molt bé. Natàlia, per acabar, convida. A veure, jo, antes de convidar, voldria eh, dir que espere que tinguem unes falles relativament normals. Claro. Entenc que, degutar la situació, és algo complicat, però bueno, tinc l'esperança, toque madera, de que siga algo mitjanament <susurra> normal. Sí. No, no, <susurra> no, a veure, eh, tenim la millor falla, perquè estem allà, som bueno, un poble sí. apart, a més, però tenim la millor festa. Molt bé. I això okay. és aixina. Okay. I qui ve ho sap. Entonces, no, okay. al final és la gent que ixca. Mm -hmm. Independentment d'on vaig o el que faig, que ixca, que es vegi moviment, que es vegi sí, es que soroll, normal, que, es, que escolte, que vegi els monuments, que vegi les falleres, que es note que estem en falles. Mm. Que Això jo penso que ens vindrà bé mentalment a tots. O sea, el CD. Sí, pero ahora trabaja intentar... A reviscolar. Sí, porque la criada va a ser... La criada estaba pasada eh... plugin yo pensaba que no, ni abría ningún y estaba ple. O sea, aparte es que fea... Estaba ple el carro... Sí, la chulada era demasiado yo estaba... De manera claro, porque yo pensaba en Ixplogué y tal, y que en Irema Exacto, no, no era ningún viramos, Exacte. y el carrera a tope también, a tope, sí, sí. sí. Es eh, súper guay. Pues eh, prenden nota noto sí. de estos dos sitios: Falla Cris Rey Barry de Cris Rey al pobre de Beni la falla Beni que ahí también se esperen en los brazos Oberts, en Muñoz, incluso, seguro. <laughs> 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 yo así, Udice, eh, gracias a los dos por venir Natalia y Mónica, que pase un volver, bones falles, y nosotres en Esvejem, un próximo programa, tendremos a Merry Jiménez de la Falla, Merry de la falla a falleres majors de anys anterior perquè celebren el 75 aniversari la Federació de Falles de Gandia i molts protagonistes més, així el casal de Telesafor, a tots gràcies i fins a un pròxim programa. Adéu. en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910 499 999. Recogida en tienda en dos horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el casal.